El camp d'Elx, el Gros, dissabte, d'abril del 2014. No n'hi ha. Love you and I'm fine.
Mira volant. Volant? Què ha passat per ahir dalt? Què ha passat per ahir dalt? Un moment, eh? Ja està. Ya. Yeah. Y no se verá ya mal, ¿no? Intentaré que no, pero... aïllat i sense pell. Thank you.
Ja està. Sí.